protesta d'enguany volem homenatjar en Joaquim Torra i Pla per la seva tasca decidida en la recuperació de la memòria històrica periodística catalana, per les iniciatives legals realitzades per internacionalitzar l'anhel nacional i per la seva gestió des de diverses entitats orientada a la causa independentista. Quim Torra és nascut a Blanes el 1962, és editor, escriptor i advocat, patriota català. Ha publicat els llibres Gabinetades suïsses, Periodisme, permetin, La vida i els articles d'Eugeni Xammar, Viatge involuntari a la Catalunya impossible, Un bohemi al cabaret del món, Vida de Manuel Fontdevila, un senyor de Granollers. El 2008 fundà l'editorial A Contravent, on s'hi publica assaig i recupera l'obra de periodistes catalans dels anys 20 i dels anys 30. El 2011, conjuntament amb l'advocat Jordi Cortada, interposa al Tribunal Europeu de Drets Humans una demanda contra la sentència del Tribunal Constitucional Espanyol sobre l'estat d'autonomia de Catalunya del 2006, que fou rebutjada l'any següent. Del 2011 fins al 2014 exerceix la presidència a l'entitat Sobirania i Justícia. Del 2012 al 2015 dirigeix el conjunt museogràfic El Bon Centre Cultural, responsable de l'exposició Don Ec Perficiam. El 2015 és nomenat director de la revista Catalunya i durant el mateix any presideix interinament l'Òmnium Cultural. Des del març del 2016, director del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis. Enguany, també ha publicat Els últims 100 metres sobre el procés sobiranista i la semblança biogràfica Muriel Casals i la revolució dels somriures. Moltes gràcies, Joaquim. Demanem ja la presència a l'escenari de Jaume Rossell, president de l'Ateneu Independentista, i també de Joaquim Torra, que li farà presència i li farà entrega d'aquesta placa. Tota aquesta gent independentista i que treballa per la pàtria, doncs sempre hi ha un bon reconeixement. Ara es donarà quantes paraules. Molt bé. Moltes gràcies. De debò és un goig ser avui aquí, com ho va ser fa gairebé 7 anys. Jo estava aquí, aquell 13 de setembre del 2009, amb aquella emoció que tots plegats sentíem, no? De descobrir que d'alguna manera es començava a trencar aquella crosta de por. Jo penso que la gran virtut de la consulta d'Arenys és aquesta, no? Va esberlar alguna cosa que les següents consultes van acabar doncs d'eixamplar, i ens ha portat una mica fins aquí. Jo aquella audàcia d'Arenys del 2009, si em permeteu, és la que tornaria a demanar-vos que tingueu ara el 2016. Potser la consulta d'Arenys ens va obrir les portes al dret a decidir i a votar. Ara el que cal és que ens obri les portes també a la determinació, a l'autodeterminació, a la unilateralitat. Aquesta és la paraula que necessitem. Ens enfrontem a l'any més apassionant de les nostres vides. Serà important que tots hi siguem i bàsic que Arenys de Munt torni doncs, a mostrar-nos el camí. Sé que d'aquí un parell de setmanes celebrareu una altra festa i en el qual llançareu aquest manifest per la unilateralitat, a la qual em sumo i em faré tot el possible doncs, per fer arribar arreu. Moltes gràcies, és un goig compartir-lo, aquest premi, amb dones com la Montserrat Carulla, fabulós, perquè dones com ella ens han també ajudat doncs a fer la gran autopista central de l'independentisme. I si em permeteu, com la Montserrat, jo m'agradaria també avui doncs, dedicar aquest premi a una gran amiga, a Muriel Casals, que no és amb nosaltres, que físicament no és amb nosaltres, però que el seu llegat sí que és amb nosaltres. Per dones com la Montserrat, per dones com la Muriel, si em permeteu també, com dones com la meva dona. Gràcies a totes vosaltres que heu fet possible doncs, que arribéssim fins aquí. Moltíssimes gràcies. Gràcies.
Bé, gràcies a tu. Només dir-te que a la Muriel també li van fer fa uns quants anys enrere amb la seva vida i també estem molt orgullosos d'haver-li fet en vida. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per venir. Bé, i continuem. Continuem ara amb un altre homenatge, és tarda d'homenatges. I aquesta vegada fem l'homenatge a una dona que crec que no cal ni presentar, la tenim aquí davant nostre a l'escenari. No cal presentació per la Montserrat Carulla, però tot i així us vaig a fer un petit recorregut en la seva vida. També volem homenatjar Montserrat Carulla per tota una vida d'interpretació i de reivindicació catalanista i per la seva col·laboració totalment desinteressada amb multitud d'iniciatives independentistes, així com la seva participació en diferents aplecs aquí a Arenys de Munt, que hem tingut entre nosaltres molts anys, jo la recordo gairebé cada any aquí entre nosaltres. I finalment, perquè aquest any ja s'ha retirat dels escenaris i no volíem perdre l'oportunitat d'agrair-li tots els bons i grans moments amb què ens ha deleitat. Montserrat Carulla, nascuda a Barcelona el 1930, és filla d'una família republicana. El seu pare es va exiliar i posteriorment va ser reclòs als camps de concentració d'en Franco, com tants d'altres catalans. La Montserrat començà fent teatre amateur i el 1959 començà treballant al teatre professional en l'obra Soparem a casa. D'aleshores ençà ha participat en gran quantitat d'obres de teatre, de les quals en destacarem Mort de dama, de Llorenç Villalonga, La filla del mar, d'Àngel Guimerà, Pigmalió, de George Bernard Shaw, Hamlet, de Shakespeare, Primera història d'Esther, de Salvador Espriu, El temps i els Conway, de J.B. Priestley, El quadern gris, de Josep Pla, i la seva darrera obra, La iaia, amb la qual ha fet més de 600 representacions i amb la qual s'ha acabat retirant dels escenaris. També ha participat en gran quantitat de pel·lícules com Vida de família, de José Luis Font, Cambio de sexo, de Vicente Aranda, Companys procés a Catalunya, de Josep Maria Forn i Costa, El pianista, de Mario Gas, La ciutat dels prodigis, de Mario Camos, i L'orfenat, de Juan Antonio Bayona. També ha participat en algunes sèries de televisió tan conegudes per tots nosaltres, com La saga dels rius o Europa, Secrets de família, Laberint d'ombres, El cor de la ciutat i La riera. I a part d'haver estat dobladora al català i al castellà, també ha estat guardonada amb el Premi Margarida Xirgo el 1992, amb la Creu de Sant Jordi el 1995, amb la Medalla d'Or al Mèrit Artístic el 1999, amb la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya el 2008 i el darrer ha estat el Gaudí d'Honor el passat 2013 per la seva trajectòria artística. Bé, repassar la vida d'una dona així, ens podríem estar molta estona, hem fet un petit resum, però bé, moltes gràcies Montserrat per tot el que ens has donat. Et demanem ara mateix la presència aquí a l'escenari per poder-te retre el nostre senzill i humil homenatge. Bé, moltes gràcies d'haver vingut. Bé, ja estem molt contents que cada plec doncs, tinguis l'amabilitat d'estar aquí amb nosaltres. És el petit detall de que doncs, gent com vostè, doncs, independentista, hem de seguir doncs, orgullosos de... Se sent bé? Perfecte. Fantàstic. Bé, moltes gràcies per les teves paraules. Estic emocionada d'estar aquí. Bé, estem dominats per les tecnologies, per això aquí som pocs. Si hagués hi hagut aquell home que sortia al carrer amb una trompeta dient, veïns, a la plaça del poble avui es farà un acte independentista, això estaria pleníssim. Però ens deixem dominar pels protagonistes. I bromes a part, gràcies per haver pensat en mi, per aquest homenatge. Jo, més que parlar jo,
parlo a través dels poetes, que ho fan millor que jo, segur. I d'Andreu Estellés us llegiré un poema. Assumiràs la veu d'un poble. Diu: assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per sempre poble. I patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per adormir. Et patiren per avetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és el silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riuen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no és poble. I tu, greument, has escollit, després del teu silenci estricte, caminaràs decididament. I ara, ja s'ha portat un piqui-repicot, us llegiré, com sempre faig, la campana de Sant Honorat. És que és un vici. És un vici que tinc. Doncs molt bé. És un poema de Josep Maria de Sagarra. Quan s'anava escolant nostra ciutat, dins del setembre de la mala anyada, la campana de Sant Honorat a dalt del campanar, a cada estrebada, movia el seu batall desesperat. I quan la llengua de la nostra gent anava renegada d'odi i de gana, quan s'esberlava el pit d'algun valent, la llengua de metall de la campana repicava i cridava a sometent. I quan el conseller de la ciutat alçava al cel l'espasa i la bandera, ja el llop amb la casaca de soldat i el lladre de la terra forastera ens ho deixava tot esmicolat, tenia un so ronc, com un grinyol de fera, la campana de Sant Honorat. I després, quan vingué la mala nit i s'ensorrà per sempre aquell delit, i era nostra florida ciutadana, cementiri, misèria i cos podrit, pell que tremola i llavi que demana, amb un plorar de ràbia i de despit, plorava la campana. 4 anys més tard, diuen que el rei prudent feu despenjar aquella campana altiva perquè havia tocat a sometent amb la veu una mica massa viva. La varen dur entre brases i carbons. Somicant, digué adéu a les germanes i la van fondre sense més raons i del metall en varen fer canons per ofegar la veu de les campanes. I ara, Déu sap el temps que s'ha escolat des del setembre de la mala anyada, des del rei que ha escanyat la llibertat amb la mà va deixar-nos profanar de la campana de Sant Honorat. Però poc es pensava el rei valent, amb tanta voluntat i amb tanta fúria, que campana que toca sometent, el foc no li fa injúria.
que si aixeca la força i el punyal i l'ungla de les bèsties encomana, a la campana no li fa cap mal, perquè el so de la campana és immortal i encara sona la campana. Encara sona, hi ha qui no la sent, qui té l'orella molt resposa, qui l'aparta com un blau pensament, però encara repica sometent nostra campana fosa. Vosaltres, gent de bona voluntat, catalans de tota hora, no sentiu, caminant dins la ciutat, la campana de Sant Honorat? No la sentiu com plora? Escolteu, escolteu quin so més fi. No és el cor que us enganya, tant si seguiu les mentes del camí com si palpeu el cor de la muntanya, tant si aneu amb la rella dins les mans, tant si el rem us fadiga i us aplana, si sou pobres, cridaires o bergants, fills de lluita o de calma casolana, tant se val que si sou catalans hi ha alguna cosa que us farà germans, aquest so i aquest plor de la campana. La varen despenjar de vora el cel, encara més amunt ara repica. Ni grapa de botxí ni foc cruel de mal no poden fer ni gens ni mica. Canons i lleis i forques, això rai, se'ns menjaran segons la seva gana, però ningú pot ofegar-nos mai la veu de la campana. A caminar ja fa uns anys, i que jo sempre dic que un poble que comença a caminar, ningú ni res no el pot aturar. Molt bé, molt bé! Moltes gràcies, Montserrat.